El risc de rebrot es manté molt alt arreu del territori català. Manresa no és una excepció i per aquest motiu s'ha programat un cribratge massiu a partir d'avui a 6 barris de la capital del Bages. Es donarà prioritat a les persones que no s'hagin fet una prova PCR darrerament i que no presentin símptomes de coronavirus. I anem allà, en directe, i tenim els nostres companys Marta Ripollès i Sergi Lladó. Molt bon dia, Sergi. Molt bon dia. Doncs sí, persones d'entre 15 i 64 anys d'aquests 6 barris de la ciutat de Manresa. Avui i demà comença aquest cribratge massiu de proves PCRs als barris de les Escudines i també al barri Antic. I aquestes proves es realitzaran a partir de ja, en breus, perquè està previst que obrin les portes en breus, aquest centre, el casal de les Escudines de Manresa, on ja hi ha moltíssima cua des d'abans de les 8 del matí. Ara mateix podem calcular que ja hi ha prop d'una 60 de persones que estan fent cua per realitzar-se aquestes proves PCR, que a més són gratuïtes i que, com deies, es faran en 6 barris de la ciutat. Per exemple, tenim aquí a la cua, hola, molt bon dia, buenos días, ¿cómo esteu? ¿Cómo es que ha decidido venir esta mañana a hacerse las pruebas? A ver, he decidido venir porque estamos totalmente preocupados, tengo hijos, estamos viendo una vida que no esperábamos vivir, mucha gente que no se concientiza con lo que está pasando y pues ya que están aquí las pruebas, pues es necesario hacérselas y ojalá que la gente por fin se concientice, que cuando salgamos a la calle todos tengamos nuestros cuidados que debemos de tener y a ver si esto se termina por fin. Moltes gràcies, espero que vagi bé aquesta prova. Veurem el resultat, sobretot cal tenir en compte que la gent que es vingui a fer aquí a les proves no se n'ha hagut de fer una de PCR recentment. Aquest és un dels requisits per poder-se fer aquestes proves. L'altre és que han de ser persones d'entre 15 i 64 anys i sobretot el que es busca és doncs, detectar aquells casos de persones asimptomàtiques. Es fan a 6 barris, avui i demà a les Escudines i al barri Antic i de cara a la setmana vinent aquestes proves PCR es faran també als barris del Poble Nou, a la carretera de Sant Padó, a la Font dels Capellans i la Sagrada Família de Manresa, fins divendres vinent. Aquí estem podent veure ara mateix com estan a punt d'obrir aquest casal de les Escudines per fer les proves PCR i aquest taís és el punt on agafaran les dades de les persones que venen a fer-se aquesta prova PCR i després en una sala a l'interior del casal de les Escudines es realitzaran les proves. Tenim aquí la Laura. Laura, molt bon dia, què tal? Molt bon dia, hola. És veïna d'aquí, de la zona del barri Antic, no? De Manresa. Laura, com és que has decidit aquest matí venir ja ben d'hora a fer-te les proves? Doncs, bueno, em van posar a la bústia un paper i trobo que, bueno, vinc perquè jo crec que la gent té por. És una iniciativa molt bona per part de l'Ajuntament i de Sanitat. Perquè la gent puguem estar tranquils i podem saber si som o no asimptomàtics per també prevenir una mica el nostre contorn, no? Mm-hmm. Doncs, Laura, ets de les primeres, sí. Has arribat, no? A quina hora, més o menys, perquè han d'obrir ara ja a 8:45? Doncs he estat aquí a les 8. Mm-hmm. Llavors, ara comencem a entrar i esperem que tot vagi molt bé. I entenc que tu no te n'has realitzat, no te n'has fet mai cap de PCR. No, aquesta és la primera que em vaig a fer. Doncs veurem què és el que surt. Laura, moltíssimes gràcies, que vagi molt bé aquesta prova. Com veieu, ja hi ha cua per aquest primera jornada d'aquest cribatge massiu que es farà a la ciutat de Manresa. En conjuntament hi estan treballant doncs, l'Ajuntament de la ciutat i també el Departament de Salut. Preveuen que des d'avui dijous fins al divendres de la setmana que ve, el 6 de novembre, es facin entre 2.500 i 3.000 proves PCR a la ciutat en aquests 6 barris de la ciutat que s'han escollit per realitzar aquestes proves PCR Taís. Doncs moltíssimes gràcies, Sergi, companys de Canal Taronja Central, per aquesta connexió. N'estarem també pendents de veure quins resultats i quins percentatges obtenim després d'aquestes proves PCR que explicaran una mica quina és la situació de la pandèmia a la ciutat de Manresa. Que vagi bé, bon dia.